absolutament res. A la cresta estem aquí, a l'alçada de l'esperit del temps. Buongiorno. Buongiorno. Aviam, avui estava veient això. És que per fi m'han sortit de gravar un puto vídeo amb àudio. Que la setmana passada vaig venir aquí també. Vaig estar gravant tot el dia, anava xerrant, i resulta que tenia el micro de la càmera espatllat i fet malbé. Així que no es va gravar res d'àudio i només se'n veia el meu feto movent la boca. Bastant trist. Bueno, avui estem aquí a Bellver, a Vallter, i fa una estoneta seria un dia de puta mare, i ara, com veieu, s'està tapant una mica, però bueno. Portava el dron per veure si podria gravar alguna imatge d'ara a l'Estonet, però crec que la cosa s'està posant xunga perquè ja no veig ni el relleu del terra i la cosa no pinta massa bé. Però bueno, a veure si puc gravar 4 imatges, fer algun vídeo, a veure si m'animo a gravar més sovint, a fer vlogs, que aquest any tinc ganes de fer activitats, a veure si gravo més ferrades amb la Maria. Al juny ens anem a córrer a les Dolomites, anem a fer la Vareda Ultra Trail. Bueno, la Maria farà una de 10 quilòmetres. I què més? Tinc Can Franc al setembre. Al maig fem la travessa d'en Camp, que l'haurem de fer amb esquís, perquè nano, amb la de neu que hi ha, jo crec que al maig allò no estarà pelat ni de broma. Però bueno, ja veurem. Inscrits estem. I després tinc algun parell de reptes que tinc ganes de fer, que tinc al cap. M'agradaria molt fer cavalls del vent de dretes i d'esquerres, és a dir, començar fent una volta sentit horari i un cop acabada començar a fer la volta sentit anti-horari i fer els dos sentits. Una mica locura, però bueno, ja veurem. I res, a veure si vaig gravant, fiquem una mica més de contingut en català a YouTube i a veure si avui puc arribar a vestiments, que s'està tapant per moment, però bueno, ja veurem. Vinga, va, ara, nano, vaya canvi. He sortit del cotxe amb un sol de puta mare, s'ha fotut aquí a nevar. Mira que ho deia Google, que nevaria en una hora. I dic, pues estàs loco o què? S'ha fotut un sol de l'hòstia. Però sí, s'ha tapat que no veig. Em sembla que avui el dron no sortirà de la motxilla, perquè és que amb aquest temps, entre que dalt deu fer vent i amb aquesta boira, no em vull jugar a perdre'l, a veure si puc gravar alguna cosa i que es vegi. Perquè ja veieu com està. Però bueno, després deia que s'aclaria. Flipa les vistes, nano. Com està? La vall de Coma de Vaca? Espectacular, tio. Avui no, però tinc moltes ganes de baixar fins al Refu de Coma de Vaca. L'any passat hi vaig poder baixar esquiant també, a final de temporada, que va quedar una nevadeta. Pues que ara està espectacular. Mireu el balandrau, allà al fondo. Ara com està el pati, nano. Que guapo. Aquí serem juliol i encara hi haurà neu, tio. Bueno, no sé que comenci a ploure al fondo tota la primavera. Hòstia, mireu, es veu, no sé si es veurà la càmera, però des d'aquí veig Montserrat i allà al fons, que guapo. Com s'ha obert? Un moment. Tenim Pic de l'Infern. Travessa Vallter, Núria Puigmal. A veure si aquest any la podem tornar a fer, que és superguapa. Quasi se m'anava vestiments. Canvi cap allà, que ara tot el que fa un moment estava aquí ara està allà baix. Però bueno, fa pinta que sortirà. Però és que una mica guai. Doncs ja tindríem. Són d'altres vestiments.
Com està la pala aquesta, la dura i congelada, que no m'atreveixo, és que vas patint tot el rato de pujar amb esquís, perquè és que t'aguantes pel canto, Vaig a pujar del Grampons. Jo soc molt fan de les ganivetes, no m'ha agradat mai, prefereixo posar Grampons, pujar segur, encara amunt, que estigui més cansat. Farà un parell de sèries aquí. Vinga, va. Només ens quedarà aquest trepatxó. Deixar fins a baix. Tornar a pujar bastiment. I ja cap avall. A veure si baixo al Ter o baixo cap al cotxe directament. A veure, depèn de les ganes que en tingui. Ara ja porto 2 hores i mitja, 1.200 metres. Ja em portaré uns 1.700 o així després. Bueno, igual arribo 2.000. Ja veurem. Vinga, va. Puta llum plana, nano, que no veus ni que t'estàs moguent. Ara mateix em pensava que estava parat i miro el pal tard i vaig dir que encara es movem. Vaig a guardar la càmera i encara encardaré. Bueno, encara acabava de dir amb el mòbil, perquè se m'ha acabat la pila de la càmera, no entenc la que en tenia i de fet s'ha posat pel fred. Estem aquí a la cresteta dels bastiments, hem terminat tots els bastiments, al final he hagut
Però l'esquí estava molt dur i geladet. I tinc pressa, per això no liar-me. L'altre pont. Una mica bé, perquè no es veu absolutament res. A la cresta estem aquí, a la sala de l'esperit del temps. Va, que s'ha arreglat el dia. Anem ara. Veieu? Veu? Vam anar! Una misèria. Va, baixeta fins a Vallter, una pujadeta fins a Marmotes per acabar de dormir i cap al cotxe. Au! Te la boig. Que m'ha costat arribar fins aquí. Per fi començo a veure-m'hi una mica. Venia d'aquí dalt. És que no es veu res, eh? Era ben bé estar a la sala de l'esperit del temps, sense veure res del terra, sense veure si em moc, si no em moc. Només veia les pedretes que tenia al costat de tant en tant. Déu-n'hi-do. Ja som arribant a Vallter, Marmotes, aniré fins a la base, pujaré per la pista tranquil·lament i cap al cotxe, no? Perquè això de no veure-t'hi, vaya liada. Bueno, però sembla que al final s'ha mig acabat arreglant el dia. Allà dalt, que és on venia, està encara bastant tapadet, però bueno, per aquí per pistes encara es pot fer una mica el hàmster. Faig l'última pujadeta, arribo fins allà a Marmotes, part alta de Vallter i ja tiro cap avall. Jornada completa. No agafa, Jol. Peu de furgo esquiant. Vale, doncs ja ho tindríem. Ja som a la furgo, hem acabat jornada d'esquí. Vaig esmorzar una mica de recuperador. La càmera s'ha mort, no sé què collons li ha passat. Haig de mirar a veure si la puc arreglar, pobreta, perquè si em quedo sense càmera ja estem arreglats. La tiro davant amb el mòbil. I res, vaya dia, Déu-n'hi-do. El canvi de... Ara es veu, ara està núvol, però hi ha visibilitat. Però l'emmerdada allà de l'abastiments, per sort que m'ho conec i sé on estava, perquè si et passa això, estàs en un lloc que no coneixes i no veus un pijo, cuidado, perquè tela, no veus ni com et mous, ni com avances, ni com esquies, no veus el relleu del terra, no saps si hi ha forats, de cop baixes 1 metre i resulta que hi havia una petita cornisa. És complicat, és complicat. Sort que m'ho conec, però bueno, molt del lloro aquí fora. Mireu sempre la previsió del temps i res, gaudir de la muntanya. Ciao!